Hola, què tal? Molt bona tarda. Cada any a Catalunya es diagnostiquen 14.000 casos de càncer a dones, la majoria de pit, i tot i que el 90% es cura, moltes, unes 6.000, no aconsegueixen superar la malaltia. Són dades que sorgeixen a motiu del Dia Mundial contra el Càncer, que se celebrarà aquest dissabte. En parlem de seguida, abans, però, fem un repàs al sumari. Els procuradors consideren que l'avantprojecte de llei de col·legis i de serveis professionals pot ser nefast per al sistema judicial. Critiquen la supressió de la incompatibilitat entre l'exercici de la professió de procurador i la d'advocat. El natació torna a ser aquesta temporada l'alternativa a l'Atlètic Barceloneta per guanyar tant la Lliga com la Copa. Aquest dissabte els dos equips s'enfrontaran en el primer partit de Lliga. La Simfònica del Vallès dona ple suport a les protestes de les orquestres contra les retallades del Ministeri de Cultura. Des de la formació orquestral consideren que la política del govern escanya les entitats culturals. Aquest dissabte se celebra el Dia Mundial contra el Càncer. Amb motiu d'aquesta celebració, l'Ajuntament ha fet una taula rodona aquest dimecres a la Masia Freixa. La incidència del càncer de pit entre el col·lectiu lèsbic ha estat un dels aspectes que s'hi ha tractat. Segons un estudi als Estats Units, la incidència del càncer de mama en les dones lesbianes és més alta i es troba en estadis més avançats. Ara la FEFOC, la fundació dirigida pels doctors Estapé, farà una enquesta per saber l'abast de la malaltia entre el col·lectiu lèsbic a Catalunya. Lògicament, no els agrada que els explorin homes i, a més, la mamografia, per exemple, és dolorosa, i de vegades fetes potser no amb la suficient delicadesa, fugen bastant de fer-se mamografies. Per tant, tenim més risc i estadis més avançats, perquè no arriben tant al diagnòstic precoç. Es troba que tenen problemes igualment d'autoimatge, d'ansietat, de depressió, i a més un gran aïllament, perquè si la dona amb càncer ja se sent molt aïllada, la dona amb càncer, que a més té altres condicions diferents, sigui de baix nivell socioeconòmic, sigui d'una altra raça, sigui una dona d'orientació homosexual, se sent encara molt més aïllada i són les que sortirien més beneficiades dels grups de suport i són les que menys els busquen. La invisibilitat que patim les dones lesbianes o molta gent del col·lectiu fa que en el moment en què es va a la consulta del metge es da per suposat que és heterosexual, no? La incidència del càncer de pit entre la població lesbiana ha estat un dels aspectes que s'han tractat en una taula rodona que s'ha fet aquest dimecres a la Masia Freixa. A motiu del Dia Mundial contra el Càncer, el pròxim dia 19, a la trobada organitzada per l'Ajuntament hi han participat les regidores de Polítiques de Gènere i de Salut, Almudena Almagro i Fina Soler. El catedràtic oncològic ha tornat a rebutjar un excés d'optimisme davant la malaltia. Que no tot és de color de rosa, sinó que queden molts reptes encara pendents o desafiaments. Per exemple, la prevenció. Cada dia hi ha més càncer de mama, algú falla, no sabem les causes. Els tractaments potser encara són excessius, el suport potser encara no és suficient. Cada any a Catalunya es diagnostiquen 14.000 casos de càncer en dones, la majoria de pit. Tot i els avenços i les revisions periòdiques que permeten una taxa de curació del 90%, cada any moren 6.000 dones a causa del càncer. De fet, es calcula que una de cada 8 dones desenvoluparà càncer de pit al llarg de la seva vida. Avui és el Dia Mundial contra la Pobresa. Coincidint amb ell, el PSC de Terrassa ha demanat al govern de la Generalitat que centri els esforços pressupostaris en polítiques socials. Els socialistes han recordat que un de cada 5 catalans viu en risc de pobresa. Coincidint amb el Dia Internacional de la Lluita contra la Pobresa, el PSC de Terrassa ha convocat els mitjans de comunicació davant el Rebost a l'Avinguda Àngel Sallent per denunciar la qualitat de vida, diuen, que han perdut Terrassa i Catalunya els darrers anys. La secretària d'Organització de l'Agrupació Local, Teresa Casals, ha recordat que un de cada 5 catalans viu en risc de pobresa i ha alertat de la disminució d'un 24% de les beques menjador pocs mesos després que el síndic posés sobre la taula els problemes de malnutrició infantil a Catalunya. Casals ha criticat el govern de Convergència i Unió per no centrar els esforços pressupostaris en polítiques socials. En pocs anys, tot el que s'havia aconseguit a Europa en relació a la desigualtat s'està evaporant. Tenim uns consells de ministres i un govern de CiU que no està al cas. S'emboliquen amb la bandera i sota el debat sobiranista estan desmantellat l'estat del benestar. El govern de CiU i recolzat per Esquerra
no afronta les problemàtiques reals que té en aquests moments el nostre país. El govern està abandonant a la seva sort els més desafavorits. El PSC reclama a la Generalitat que treballi per garantir uns ingressos bàsics per a les famílies pobres, reformant la renda mínima d'inserció. Augmenti les partides de beques menjador, fomenti el lloguer social i la dació en pagament i actuï per ajudar els aturats majors de 50 anys. D'altra banda, els socialistes han lamentat l'aprovació aquest dijous del projecte de llei sobre l'administració local, argumentant que restarà autonomia als ajuntaments i, per tant, proximitat en la prestació de serveis públics. L'empresa Ilimit ha presentat la seva nova imatge corporativa. La companyia terrassenca inicia així un nou projecte de renovació i expansió. L'acte ha comptat amb l'assistència de l'alcalde, Jordi Ballar. Nova imatge corporativa per a una nova etapa de creixement. L'empresa Ilimit n'ha fet la presentació pública aquest dimecres amb la presència de l'alcalde Jordi Ballart i altres membres del consistori. Fundat l'any 1995 a Terrassa, aquest proveïdor de serveis tecnològics i de telecomunicacions, dirigit a empreses, ha posat en marxa un nou projecte estratègic que ha acompanyat de reformes a les instal·lacions i la incorporació de nou personal. Tot i en temps de crisi, les empreses el que fan és reduir, nosaltres el que volem és fer un creixement. O sigui, hem apostat per invertir i creiem que això ens dona bons resultats. Martín explica que això ha estat possible gràcies a una gestió moderada i conservadora en època d'expansió econòmica, una política d'empresa que ara els permet ser més competitius i ampliar el seu mercat català. Pensem que encara tenim molt mercat aquí per treballar, a Catalunya, i hem engegat tot aquest nou departament de telemàrqueting per anar a buscar activament nou negoci. Com a experts en tecnologia cloud, l'espai de treball al núvol i de telecomunicacions, a Ilimit aposten per la innovació i la recerca de nous productes i serveis diferenciats. Penso que això és el que ara mateix toca, no? Empreses amb idees, empreses amb talent i empreses que busquin nous camps d'actuació, en definitiva per millorar la seva competitivitat, millorar la seva productivitat i que tot plegat ens ajudi per sortir d'aquesta situació, ens ajudi a reactivar l'economia. Ilimit compta actualment amb més de 1.000 clients i una infraestructura consolidada de centre de dades i de xarxa IP pròpia. Un Jordi Ballart que també aquest dimecres ha rebut una representació del Col·legi d'Enginyers Industrials del Vallès. Una delegació encapçalada pel president de la Junta, Francesc Figueres. La trobada s'ha fet al migdia al despatx de l'alcalde. Una reunió a la que també ha assistit el regidor de Societat del Coneixement i Universitat, Juan Antonio Gallardo. Es tracta d'una de les trobades que l'alcalde manté amb les diferents entitats que actuen al territori. Un seguit de reunions que serveixen per intercanviar opinions i per mantenir un contacte directe entre institucions. Els procuradors són contraris a la reforma de llei que vol regular el sector, asseguren que els canvis afectarien el bon funcionament de la justícia. El Col·legi de Procuradors de Terrassa i Rubí ens han explicat els seus motius. El Col·legi de Procuradors de Terrassa i Rubí considera que l'avantprojecte de llei de col·legis i de serveis professionals pot ser nefast pel bon funcionament de l'administració de justícia. L'avantprojecte vol introduir canvis en els col·legis professionals i liberalitzar els serveis. Un dels aspectes més criticats pel col·lectiu és la supressió de la incompatibilitat entre l'exercici de la professió de procurador i la d'advocat. Les dues funcions, diuen aquests professionals, són complementàries, però una persona no pot fer les dues coses a la vegada perquè s'encareix el procediment i es dilata en el temps. La justícia és lenta, la justícia està burocratitzada i això encara ho faria més. A més, la proposta del Consell de Ministres inclou la supressió de l'anomenat aranzel dels procuradors. Segons el col·lectiu professional, aquests barems serveixen per informar els usuaris del cost dels serveis i són una garantia de qualitat en la prestació dels mateixos. Nosaltres reivindiquem uns aranzels actualitzats i que siguin compatibles i proporcionals a la feina que nosaltres fem. Mampel considera també que la figura del procurador és poc valorada i desconeguda per la ciutadania. Aquests professionals s'encarreguen de fer el seguiment del procediment judicial, sobretot de la fase executiva, i poden representar el litigant a través de poders. A més, actuen per delegació de l'Administració de Justícia en moltes ocasions, per exemple, organitzant les comunicacions internes i externes dels jutjats. Així, els 40
36 col·legis de procuradors de l'Estat porten al dia les notificacions de tots els tribunals. Els canvis venen motivats, diuen, per la necessitat d'adaptar la llei espanyola a les normatives europees. L'avantprojecte, però, ha rebut moltes al·legacions per part del Consell General de Procuradors d'Espanya, avalades per més de 150.000 signatures. Professors i alumnes del Vallès han reivindicat aquest dimecres a Sant Cugat la importància de l'ecologisme com un dels pilars fonamentals de l'educació escolar. El Teatre Auditori, el Conservatori i Torre Negra han acollit una trobada entre diferents escoles de la comarca, marcades en la segona edició del Fòrum de la Xarxa d'Escoles per a la Sostenibilitat de Catalunya, que organitza la Generalitat. A través de diferents grups de treball, alumnes i professors s'han dividit per explicar els seus projectes en matèria de sostenibilitat. Tot plegat ha servit perquè adults i joves debatin, intercanviïn opinions per enriquir les seves propostes i posin en comú els reptes que té l'ensenyament en matèria d'educació sostenible. La jornada ha posat el punt final amb la plantada de llavors de Bessa i Cibada amb els alumnes de les escoles de la comarca, com un exemple de contacte directe amb la natura. Com per exemple el treball en grup. Avui dijous obrim els esports amb waterpolo masculí. Aquest cap de setmana comença la Lliga i el Club Natació Terrassa és un dels clars candidats a disputar els títols de Lliga i de Copa a l'Atlètic Barceloneta. Precisament el debut dels agarencs serà aquest dissabte contra els barcelonins. El Club Natació Terrassa torna a ser aquesta temporada l'alternativa a l'Atlètic Barceloneta tant a la Lliga com a la Copa. Després d'uns anys on l'equip agarenc s'ha anat debilitant, perdent jugadors importants, aquest cop són els rivals qui afronten la competició amb menys potencial al marxar alguns dels seus integrants a altres lligues més competitives com la croata, la italiana o l'hongaresa. El Natació tampoc compta amb dues peces importants respecte al curs passat, com són el porter Michel Diakonov o el defensor de boia Adrià Sanz, però ha fitxat bé. El porter internacional Iñaki Aguilar i un dels millors canoners, Òscar Carrillo, tots dos procedents del Club Natació Sabadell. Per aquesta raó, el tècnic agarenc Dani Nart ha reconegut aquest dimecres que el seu equip dona un salt de qualitat i que afronta nous reptes. Comencem una temporada més amb forces i objectius renovats. Entenc que hem d'estar treballant per aquesta segona plaça, disputar si se'ns presenta el primer lloc amb el Barceloneta o intentar fer grans resultats amb el Barceloneta i aviam si podem treure algun bon resultat amb ells. També tenim la Copa del Rei, que hem de presentar la nostra millor cara en aquesta competició, i bueno, doncs, acceptar reptes, treballar amb allò que està a les nostres mans, fer que aquest grup doni el millor. Aquesta temporada la Lliga arriba amb canvis. En primer lloc, només els 4 primers classificats de la fase regular disputaran el play-off i no els 8 primers com fins ara. A més, hi ha hagut un canvi en la reglamentació que podria beneficiar aquells equips que aposten per l'atac, com és el Natació. Nar, però, ha reconegut que aquesta modificació de la normativa no s'ha vist fins ara ni a la Copa Catalunya ni a la Supercopa d'Espanya i que el criteri arbitral pot decidir més d'un partit, com per exemple el del seu debut. I és que dissabte els agarencs visiten l'Atlètic Barceloneta. En el primer enfrontament d'aquesta temporada, els mariners van derrotar els terrassencs a les semifinals de la Copa Catalunya. Doncs precisament en la prèvia al debut del Club Natació Terrassa a la competició de Lliga, l'entitat va presentar oficialment els seus dos fitxatges, el porter Iñaki Aguilar i l'atacant Òscar Carrillo. Aguilar és la incorporació més destacada, és el porter titular de la selecció espanyola amb qui ha aconseguit medalles de plata i de bronze en diferents campionats d'Europa i del món, a més de participar en els dos últims Jocs Olímpics. A nivell de clubs, el barceloní, que acaba de complir 30 anys, posseeix 3 lligues, 5 copes del rei, una Supercopa d'Espanya i una Copa LEN. A més, la temporada passada va ser escollit el millor porter de la Lliga. Òscar Carrillo, que demà fa 22 anys, ha guanyat una Copa del Rei i una Supercopa amb el Club Natació Sabadell, a més de ser el tercer màxim golejador la passada Lliga i el segon màxim anotador fa 2 anys. Internacional en categories inferiors, va ser considerat millor jugador de la Copa de 2012. Pel que van dient els altres equips, semblem que siguem el... Sí, el segon equip de la Lliga, però això s'ha de demostrar. I es demostra cada dia, cada entrenament i a cada partit.
sí que és veritat que ja va bé que pensin ells que som el segon, el que passa que nosaltres no podem pensar-ho. Nosaltres hem de pensar que som un bon equip, que tenim les nostres opcions i hem d'anar partit a partit. Bueno, intentarem aportar el màxim en tots els aspectes, no? Des d'un primer moment va fer èmfasi en el tema de defensa, que s'ha de millorar, que tinc la facilitat per fer gol i que tot el que sigui aportar i sumar, com deia Iñaki, pues això s'intentarà. I una lliga que comença també aquest cap de setmana és la de Corval. Aquesta temporada torna a haver 7 equips, dos dels quals són terrassencs. Aquest cap de setmana es dona el tret de sortida de la Lliga Nacional de Corval, tot i que aquest dimecres ja s'ha jugat un partit avançat de la primera jornada on l'actual campió, el Barcelona, s'ha imposat al Vacarisses per 8-19. La competició torna a estar representada per 7 clubs, amb la novetat que l'equip terrassenc del Sant Llorenç ocupa la plaça que ha deixat el Badalona, que ha baixat a la segona divisió. Els agarencs, però, no debutaran fins al 10 de novembre. Així doncs, la màxima categoria d'aquest esport recupera la doble representació terrassenca. Un any més, l'assessoria Vallparadís surt entre els candidats a guanyar la Lliga i la Copa, amb el permís dels altres dos favorits, el Vilanova i la Geltrú, campió de la Copa i de la Supercopa catalana, i el Barcelona. El conjunt que dirigirà una temporada més Miguel Ángel Tobaruela manté el bloc del curs passat amb la novetat de Xavi Blázquez, que torna després d'un any sabàtic. El tècnic agarenc també comptarà amb jugadores del filial per cobrir la baixa de Berta Lomà, que ha marxat a jugar a la Lliga Holandesa. El debut del Vallparadís serà aquest diumenge a les 2 de la tarda a la pista del Vilanova. A més de la Lliga i de la Copa, el conjunt terrassenc afrontarà aquesta temporada una tercera competició, l'Europa Shield, de la que és l'actual campió. Vilanova i la Geltrú albergarà aquest torneig a finals de gener i com a país organitzador, Catalunya pot inscriure un segon equip. La Federació Internacional ha donat l'autorització a l'equip terrassenc que ja ha fet la seva inscripció. Els responsables de l'esport escolar a la comarca estan preocupats. Així ho han transmès aquest dimecres durant la presentació del nou curs. Aquest estarà marcat per noves retallades i la més que previsible disminució del nombre de participants. Aquest dissabte comencen els jocs esportius escolars en algunes disciplines com el bàsquet, el futbol 7, el futbol sala i el voleibol. Aquest dijous s'ha fet la presentació del programa Esport Escolar per aquest proper curs, que estarà marcat un cop més pel context de crisi econòmica. El futur no és optimista. La previsió és que torni a baixar el nombre d'equips, com va succeir el curs passat, i, conseqüentment, el nombre d'ingressos. Moltes famílies no van poder fer front a l'augment de les quotes derivades de la inclusió de l'assegurança mèdica dels participants i les escoles van deixar de rebre les ajudes del Pla Català. A més, s'ha produït un descens de les subvencions de les administracions per aquest any. La de l'Ajuntament, un 12%, tot i que ja s'ha fet l'aportació, i la del Consell Català de l'Esport, pendent encara de cobrar, baixa un 32% respecte a l'anterior exercici. L'ajuda de la Diputació de Barcelona està per concretar. El Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa, doncs, ha hagut de fer mans i mànigues per tirar endavant un curs més, reestructurant el personal i fent ús de la tasca desinteressada dels voluntaris. L'objectiu és no traspassar la línia vermella i mantenir la qualitat del servei. La disminució dels pressupostos que hem tingut durant aquests 3, 4, 5 anys, jo crec que de moment no ha incidit en la qualitat. Nosaltres no hem tocat aspectes qualitatius. Les estructuracions doncs, han estat amb coses que potser abans fèiem que no, ara no fem, que amb més hores de personal, més hores de l'agenda personal i sobretot amb el tema voluntariat. I clar, estem assistint a un procés en què pràcticament la responsabilitat se'ns està passant als ajuntaments. Ens agradaria també que per part de les altres administracions no hi hagués aquest desmarcatge que s'està veient, perquè no podem oblidar que més enllà de la retallada de recursos que ens venen, també en tenia amenaces. Estem encara pendents, i això també va una mica tot això, com quedarà tot el tema de les inspeccions de treball a les entitats esportives per tot el tema del voluntariat. Més enllà de l'aspecte econòmic, els nois i noies que participin en alguna de les activitats del Consell gaudiran d'un ampli ventall d'esports, tant d'equips com d'individuals. A tot això s'ha d'afegir el programa formatiu per a tècnics i professorat d'un curs on s'incidirà molt en els hàbits saludables dins i fora de l'escola.
Les retallades del Ministeri de Cultura estan perjudicant molts sectors culturals. Un dels més afectats és el de les orquestres de música, que ja han fet diverses protestes en contra de la política del PP. L'Orquestra Simfònica del Vallès, l'única a Espanya que no és pública, comparteix aquest malestar i considera que la cultura és clau per sortir de la crisi. L'Orquestra Simfònica del Vallès dona ple suport a les protestes de les formacions musicals contra les retallades del Ministeri de Cultura. La darrera, la que es va fer el setembre en 16 ciutats espanyoles alhora, entre elles Barcelona. L'orquestra vallesana no hi va participar en bloc, però sí que ho van fer molts dels seus músics. Des de la formació orquestral, consideren que la política del govern espanyol en cultura escanya les entitats i no afavoreix la recuperació del país. La qualifiquen com un assetjament ideològic i la contraposen amb la del govern català, aquest més conscient que la cultura és clau per superar la crisi. El que ens agradaria, sobretot, que el govern tingués clar, que el govern decidís apostar per un sector de la cultura cada vegada més fort. Hi ha casos internacionals on tenen claríssim que el sector de la cultura és també motor del país, també és motor del canvi. La cultura, alguns economistes diuen, és precisament la llum al fons del camí. Activar el sector de la cultura és activar absolutament el creixement de tot un país. L'Orquestra Simfònica del Vallès va néixer l'any 1987 al costat d'Amics de l'Òpera de Sabadell. És l'única orquestra de tota Espanya que no és pública, sinó propietat dels músics i del personal de serveis i funciona com una societat anònima laboral. Som una orquestra simfònica, però som una orquestra simfònica petita. Al marge dels 40-50 treballadors, tenim més de 150 col·laboradors externs, cosa que ens permet desenvolupar projectes simfònics quan volem, on volem, i fins i tot tenir dues orquestres en aquest moment treballant-hi. No? L'important és que hi hagi un gruix sostenible, però aquest gruix de 40 treballadors alhora s'ha format amb moltes accions socials, amb molts equipaments. En els darrers anys, l'Orquestra Simfònica del Vallès ha aplicat 3 expedients de regulació d'ocupació, però tots 3 de caràcter temporal sense cap acomiadament. Aquestes mesures s'han pres amb el vistiplau dels músics i la resta del personal, conscients que era l'única forma de tirar endavant. Gràcies a aquest esforç, el darrer any l'han tancat sense dèficit. A Sant Cugat, la Casa Aymat ha inaugurat nova exposició. Es tracta d'una mostra permanent sobre el món del tapís, un recorregut per la història d'aquest estil i també del seu lligam amb la ciutat vallesana. La Casa Aymat ha inaugurat la seva nova exposició permanent amb un recorregut cronològic sobre el tapís des de principis del segle XX i la seva importància i lligam amb la ciutat. Des d'aquest dimarts, l'espai enceta una nova etapa on el vincle santcugatenc amb el tapís serà un dels vectors. Els artistes Tomàs Aymat, Josep Grau Garriga, Jaume Muixart, Pablo Picasso, Albert Ràfols, Carles Delclos, Aurelia Muñoz, Maria Assumpció Reventós, Maria Teresa Codina i Mercè Diogen són alguns dels autors que van experimentar amb el tapís en algun moment de la seva carrera i que la Casa Aymat recull en aquesta mostra permanent renovada. Sentir-nos contents, esperar que la ciutadania apreciï aquesta proposta que fem, que és aquesta exposició permanent i aquesta adaptació d'aquests espais a aquesta exposició en la que podem mostrar tapissos de les diferents etapes, tant de l'inici creats per en Tomàs Aymat com tapissos posteriors fets per d'altres autors. La Casa Aymat ha afegit la mirada tàctil, un conjunt de mòduls que permeten interactuar amb el món del tapís des del tacte. Aquest apartat està dissenyat per a persones amb problemes visuals i de mobilitat, ja que també compta amb una alçada més baixa i amb una lletra de gran tamany per facilitar la lectura. L'espai Gedar, al carrer de la Palla, acull fins demà l'exposició Reinterpretacions, de José Antonio Soria. La mostra fa un recorregut per fotografies originals d'època que l'artista ha retocat amb acrílics, fent així una reinterpretació de l'escena original. Una intervenció pictòrica on els personatges originals es converteixen en éssers amb una altra personalitat, que suren sobre una altra realitat paral·lela on sembla que sobreviuen en perfecta harmonia amb l'entorn monocrom del seu context original, com alliberats del temps que els atrapava. Amb aquestes imatges de José Antonio Soria ens acomiadem. Teniu més notícies al terrassadigital.cat. Fins demà, que vagi molt bé.